Un energètic projecte a quatre plantes fotovoltaiques al Camp de Tarragona. Sumarien 29 hectàrees amb una inversió total de 12 milions d'euros. Són projectes que l'empresa Estebanell, que produeix, distribueix i comercialitza energia amb seu a Granollers, vol establir a Vinyols i els Arcs, al Catllà, Figuerola del Camp i al Pla de Santa Maria. Tots quatre són projectes que van de les 5 a les 10 hectàrees, és a dir, que tots superen la superfície equivalent a més de 7 camps de futbol. Els quatre projectes per al Camp de Tarragona es troben en la primera de les tres fases de tramitació, la d'autorització administrativa i que ha d'emetre al Departament d'Acció Climàtica. Amb tot, ja compten amb l'acord dels propietaris dels terrenys d'aquests sòls, alguns d'ells ara conreats, però la majoria qualificats diuen com a terrenys de baix valor. En el cas dels quatre projectes de Tarragona, en tres d'ells tenim classes 3 o en endavant, o sigui, serien classes que es consideren que no són de les més valuoses per fer agricultura. En el cas de la planta Vinyols i els Arcs, els terrenys de la qual estan qualificats com a prioritaris per al cultiu agrícola, es tracta d'un model híbrid agrovoltaic i combinaria la instal·lació de panells solars amb el conreu de calçots. El que hem fet és separar més les files de panells, no? Tenir més distància entre panells, i aquesta distància entre panells aprofitar-la per a cultivar espècies típiques de la zona. D'aquesta manera el que combinem és la producció fotovoltaica per un costat amb la producció agrícola per l'altre. Estebanell, que a tot Catalunya vol impulsar 14 plantes fotovoltaiques, assegura que són models de parcs amb una estructura que es fixa directament al sòl, sense necessitat d'asfaltar, i amb elements que reforcen l'ecosistema dels entorns, com ara tanques vegetals, i que permetin el pas de la petita fauna de la zona.